Deltebre, província de Tarragona, comarca Baix Ebre, població 12.316 habitants. Destacat, Deltebre ha sabut explotar turísticament els seus recursos naturals respectant, al mateix temps, un ecosistema que constitueix la zona humida més important de Catalunya i una de les més destacades de la Mediterrània occidental. El terme, que està perfectament situat per conèixer la part esquerra del Parc Natural del Delta de l'Ebre, ofereix al visitant un paisatge que varia segons l'època de l'any i la fase del cultiu de l'arròs. Així, les enormes extensions es presenten àrides, inundades d'aigua, verdes o finalment daurades, quan ja l'arròs ha madurat i està llest per la collita. El turista hi pot gaudir de platges verges, de l'observació d'una flora i fauna, sobretot aus, en un entorn privilegiat, i d'excursions en bicicleta, a peu, en barca o a cavall. També hi trobarà una bona gastronomia, a base de peix i arrossos amb denominació d'origen, i uns allotjaments de qualitat. El municipi es va crear l'any 1998 per l'agregació de la Cava i Jesús i Maria, que el 1977 es van segregar de Tortosa. Imprescindible: passejar i banyar-se en alguna de les platges verges del municipi. Fer un recorregut en barca per la desembocadura del riu, el Garxal i l'illa de Sant Antoni. Portar uns prismàtics i guaitar les aus des de qualsevol observatori. Passejar per la península del Fangar i arribar a la punta del Fangar. Menjar algun dels plats típics amb arròs i peix del Delta. Festa Major, als voltants del 15 d'agost.